Presentem Aiquina Gràcia, de Maria Torres Palau, amb dibuixos de Toni Cabo, una aventura infantil que ha estat publicada per Bromera dins de la seva col·lecció El Micalet Galàctic. I parlem amb Toni Cabo. Toni, benvingut, presenta'ns a Gràcia. Encantat. Bé, doncs la Gràcia és un personatge molt entremaliat, molt divertit, el qual sempre es posa en certes complicacions, igual que la germana, perquè ella, la Gràcia, és la germana d'un altre llibre que l'autora Maria Torres va publicar i jo vaig fer les il·lustracions, que es deia Les malifetes de Maria Encarna. Dos llibres que d'alguna manera són... Maria Encarna i Maria Gràcia, i ahí estan les germanetes. Exacte, exacte. Com ha estat este treball? Com ha sigut la relació en Maria Torres Palau, que ja repeteixes en l'altura? Sí. Bé, a mi me va... Després de l'impàs entre les malifetes de Maria Encarna i aquest que acabem de presentar com a novetat en la fira de l'Ai, quina gràcia, pues, bé, va ser una sorpresa perquè l'editorial el que volia era, ja que havia estat il·lustrant el primer llibre, que tinguera la mateixa línia i, per tant, se ficaran en contacte amb mi i, juntament amb aquest encàrrec, que és quan tingui l'ocasió, que encara no, de conèixer a Maria Torres, que és l'escriptora del llibre. I quina iconografia pensaràs per a Maria Gràcia? Perquè tu, tots els personatges teus sempre tenen iconografia personal. Bé, l'autora me donarà certes pautes per a que jo tinguera una idea. De fet, la gata, l'Anselma, que trobe que té un gran potencial, també, està basat en una de les gates que ja té, que me va enviar fotografies i va ser molt divertit. Què s'assembla, Maria Gràcia, a altres personatges teus, com la Georgina o com Boro? Tenen ahí algun punt o són dos molt diferents perquè aquells sí que són tots teus? Sí. I aquest, Maria Gràcia i Maria Encarna, naixen d'un text literari. La veritat és que són personatges molt diferents als que jo he fet. I aquests tenen el contrapunt de tindre molta, com te diria jo, ficar-se en una sèrie d'històries que hasta jo inclús me sorprenc, perquè són personatges són molt vius, però a banda també estan en la franja d'edat, que és a partir dels 10 anys i això, 8-10 anys, i és que els personatges fan coses que hasta jo diria, no m'atreviria a posar, però és ixe punt que tenen aquests personatges que els fa possiblement molt divertits i encisaors per als xiquets. Això il·lustres un llibre, però tu desenvolupes una tasca prou important dins del còmic infantil. Parla un poc del còmic infantil. Bueno, pues d'ençà fa un any que vam vendre d'alguna manera per la meva banda una mica des de fa un temps intentar donar visibilitat al còmic en València. Crec que en aquests últims temps han hagut certs moviments en aquest aspecte que ja no sols han sigut iniciativa personal d'un cert aïllament en aquest aspecte de que el còmic en valencià no hi havia presència pràcticament o visibilitat, i crec que en aquests moments, a base d'esforç o de moure el tema i de trobar-me gent que els ha interessat, perquè lo interessant de tot és que quan tu intentes, tens idees o tens certes inquietuds, el millor és compartir-ho amb altra gent. Altra gent que de segur va a donar-te suport. I això és el cas tan gratificant que ha sigut per a mi, en aquest cas, el còmic en valencià, poder-li donar-li aquest enfoc i aquesta visibilitat que calia. Sempre has treballat el món infantil i juvenil, però ara està molt de moda el còmic per adults, està molt de moda la novel·la gràfica. Toni Cabo pegarà el vot a adults? Certament, si no ha estat així, és perquè no he tingut ninguna inquietud personal en fer-ho. És a dir, jo tinc una posició peculiar dins del món del còmic,
no m'he mogut d'una manera bastant fluida dins de l'ambient del còmic o comiquero, però sí que he estat sempre en el tema, el que passa que en el camp infantil, que és el que m'interessa i en el qual jo me sent molt a gust. El fet de fer alguna cosa per adults sí que la tinc mig embastida, és un xicotet pinzellàs que volia donar-li, el que passa que per qüestions d'agenda ha sigut impossible poder-ho ficar en marxa. Però bé, jo penso que un cop tu portes uns anys ja produint historietes cada mes, això te fa que tu tingues, diguem, ganes de dir ganes més coses. De moment, mentre arriben tots aquests moments, se quedem en Maria Gràcia, la germana de Maria Encarna. Ai, quina gràcia, Maria Torres Palau, dibuix de Toni Cabo. Toni, un plaer parlar amb tu i molt d'èxit en aquests projectes que portes endavant. Moltes gràcies.